Hola a tothom. Anem a veure com podem treballar amb l'eina de gradat, que és aquesta d'aquí. D'acord? L'eina de gradat ens fa diverses opcions. Aquí podem obrir-les i veiem que ens fa un personalitzat entre dos colors o respecte al fons transparent. Vale? Jo tinc aquí dos colors, d'acord? El primer pla és groc i el segon és verd, per tant vaig a fer un personalitzat amb això. Com es fa? Doncs seleccionem l'eina, seleccionem el tipus que volem fer i després, senzillament, marquem una ratlla. D'acord? Aquest és el punt groc màxim, aquest és el punt verd màxim. D'aquí cap allà només és groc, d'aquí cap allà només és verd i aquí establim una transició. Amb això juguem a l'apartat entremig. Portem el verd més cap al groc o portem el groc més cap al verd. S'invoca aquest paràmetre. Aquest espai s'amplia exactament igual. D'acord? Doncs ja està, això ho podem fer així, amb l'angle que vulguem, o fins i tot podem, en lloc de ser lineal, podem fer que sigui, per exemple, radial, és a dir, hi ha un punt central que és el radi. I al voltant és verd, o podem fer-ho quadrat i generem aquest efecte. D'acord? És a dir, podem jugar de moltes maneres. Perfecte, anem a veure una altra cosa. Anem a veure el que era transparent. Jo ara ho pintaré tot d'un color, per exemple, ho pintaré de color groc, tot, i faré un degradat, vale? Amb un color que sigui, per exemple, canviarem el color i agafarem doncs, aquest marró d'aquí, d'acord? Aquest color d'aquí, i el que farem serà un degradat, però en lloc d'entre dos colors, que ara m'ho faria entre aquest i aquest, doncs l'agafo sobre una transparència. Vale? Què em fa això? Doncs em fa el mateix. L'única cosa és que hi ha un punt amb el que és el vermell i m'ho està fent transparent sobre el groc. Ara tinc el format quadrat, si agafés el lineal, doncs seria lineal. Igual que si agafés aquests paràmetres podria seguir jugant entre uns i uns altres. D'acord? Això ens serviria per fer com una mena de baladura sobre un color, sobre el fons que hi hagués. Si hi haguessin més colors, doncs afectaria tot. I en canvi a l'altre, aquest d'aquí, feia només entre els dos colors que hi havia aquí determinats. D'acord? Doncs ja està, això és tot.